de la setmana cinquena de Quaresma. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, molts dels jueus que havien vingut a casa de Maria i veieren el que va fer Jesús cregueren en ell. Però alguns anaren a contar als fariseus el que Jesús havia fet. Els grans sacerdots i els fariseus convocaren el consell de Sanedrí i preguntaven: «Què podríem fer? Aquest home fa massa miracles. Si el deixem estar, tothom creurà en ell i vindran els romans a destruir el lloc sant i tot el nostre poble». Un d'ells, Caifàs, que aquell any era el gran sacerdot, els digué: «No hi enteneu res vosaltres. No se us acut que val més que mori un sol home per tots, abans que no desaparegui tot el nostre poble». Això Caifàs no ho deia pel seu compte. Com que aquell any era gran sacerdot, profetitzava que Jesús havia de morir pel poble. De fet, Jesús havia de morir pel seu poble i també per aplegar tots junts els fills de Déu dispersos. Per això, aquell dia, acordaren que el matarien. Des d'aleshores Jesús ja no es deixava veure públicament a Jerusalem. Se n'anà a una regió vora al desert, al poble d'Efraïm, i s'hi estava amb els seus deixebles. S'acostava la Pasqua dels jueus i molts del país pujaven a Jerusalem ja abans de la Pasqua per poder-la celebrar en l'estat de puresa que la llei exigia. Miraven si Jesús havia vingut i, tot conversant en el recinte del temple, es preguntaven entre ells: «Què us en sembla? Oi que no vindrà a la festa?» Paraula del Senyor. Ens trobem davant d'un text de Joan, com sempre, una mica complicat, però que dona una idea de fons sobretot de la primera part, que és aquesta actitud que de vegades tenim de jutjar les persones, però des de nosaltres mateixos, els prejudicis. A Jesús no són capaços de reconèixer tot el bé que està fent, els miracles, les seves bones obres. Com que va en contra del que ells tenen en el seu cap, de les lleis de puresa, del dissabte, del repòs del dissabte, etc., doncs Jesús és algú dolent. Però no són capaços de reconèixer el bé que fa. I en fa molt. Nosaltres de vegades podem tenir aquesta mateixa actitud de quedar encegats per aquest etiquetar nostre, per aquest mirar als altres des del nostre egoisme, des de la nostra manera de pensar i de fer, i no pas des de el que l'altre està fent. És allò de saber separar el pecat del pecador, el saber veure el bé i el bo que té l'altre, i no pas accions puntuals que de vegades ens poden ofendre o que de vegades sempre van en contra de lo que a mi m'agrada, però que potser ell té més raó que jo. Jesús es troba en aquesta situació. Faig miracles entre vosaltres i em voleu apedregar. Per quina d'aquestes obres em voleu fer? Jo que he guarit, he salvat, he perdonat, he acollit, he refet persones. Per què teniu el cor tan tancat amb la vostra mentalitat? Siguem capaços de ser lliures, siguem capaços de viure estimant, acollint l'altre, respectant-lo des de la seva llibertat.